Només us diré que aquesta nit hi ha hagut una vegada més pamflets en el poble de la Falange. Ahir van venir 10 xicotets de la Falange d'aproximadament 2 metres d'alçada i 120 quilos cadascun, feien patxoca, i llavors evidentment els vàrem tenir controladets d'una manera dissimulada amb els Mossos i amb la policia, però fixeu-vos que això està posant nerviós a moltíssima gent, i el que hem de fer em sembla a mi, és estar al costat del poble, intentar vertebrar aquest ànim, aquesta volença, aquesta voluntat del poble i intentar mantenir-nos ferms, amb cordialitat, però no perdent aquesta fermesa que necessitem ara. Si continuem ferms, això serà possible i depèn senzillament de nosaltres. El que opinin i el que diguin més enllà de l'Ebre, doncs molt bé, està molt bé, són ciutadans de dret, que opinin, que diguin la seva, però nosaltres el que hem de fer és treballar per nosaltres, no ens ha d'importar el que diuen, nosaltres hem d'anar a la nostra, tranquil·lament, cívicament, legalment, però hem d'anar a la nostra perquè això està agafant ara mateix un volum realment espectacular i per tant agrair-vos que estigueu aquí i aquest agraïment us el dono no solament com a alcalde d'Arenys de Munt sinó com a ciutadà de Catalunya, que realment tots plegats ens sembla ara sí que hi ha aquí una convergència de moltes voluntats que volen tirar endavant el nostre país. Gràcies, alcalde, pel convit.